Un estudi realitzat pel sector hoteler posa de manifest l'elevat preu dels forfets a les estacions d'esquí andorranes en comparació a les estacions d'esquí que ens envolten. Així que si es creu que els dominis del país són comparables a les estacions del Pirineu espanyol, aquests no ho són en quant a preu. Així que, per exemple, mentre que el preu màxim del forfet a Andorra és de 42 euros, les estacions d'esquí com ara Formigal i La Molina mantenen tarifes de 39,50 i 38,50 euros respectivament, a excepció de Baqueira, on el forfet val 44 euros. La diferència més gran es dona amb els Pirineus francesos, i és que, tot i tractar-se d'estacions d'esquí de fins a 100 quilòmetres esquiables, els preus dels forfets pot arribar a ser uns 10 euros més barat que a Andorra. El que crida més l'atenció de l'esmentat estudi és que les estacions d'esquí nacionals, tot i ser més petites, s'equiparen a les estacions dels Alps en quant a preu. Així que mentre Gran Valira manté un forfet de 42 euros per dia, el preu del forfet de Val d'Isère és de 44,50 euros. A Boriàs el manté a 40 euros, mentre que el de Courchevel es troben als 46,50 euros. L'estudi ressalta els bons accessos i serveis específics que s'ofereixen als Alps fora de les estacions.